Lletres ebrenques, un programa presentat per Emigdi Subirats. I una setmana més encetem el nostre programa Lletres ebrenques, aquí a la sintonia d'Antena Caro amb la companyia d'Emigdi Subirats. Hola, què tal? Bon dia, Emigdi. Bon dia. Avui comencem el programa d'una manera especial. Escoltem aquesta cançó que es diu Maig d'amor, de Jesús Fuster. Un programa especial per què, Emigdi? Perquè en la Diada de Sant Jordi ens va deixar Gerard Vergés i Príncep, una de les grans veus poètiques de la literatura catalana, i tota la delícia poètica i tota la delícia escoltar Jesús Fuster i el seu Maig d'amor, un dels grans poemes de Vergés. Avui parlarem de Gerard Vergés i contarem amb la presència del seu net Guillem Vergés, i també parlarem amb la presidenta d'Òmnium Cultural, Dolors Queralt, i amb Ramon García Mateos, que és un del traductor de Gerard Vergés a la llengua castellana. Bé, Gerard Vergés i Príncep és nascut a Tortosa l'any 1931, el 7 de març, i ens va deixar el dia de Sant Jordi, 23 d'abril del 2014. Va ser apotecari de professió i científic de farmàcia, i després va ser un vocacional poeta i escriptor, una de les veus més importants de la literatura catalana de la segona meitat del segle XX i principis del segle XXI, autor de L'Ombra Rogenca de la Lloba, 13 biografies imperfectes i de tot un seguit d'obres de molt de pes dintre de la nostra literatura, i una persona intel·lectualment respectada, molt culta, i que va fer una obra no prolífica, però sí de la màxima qualitat. I avui a Lletres ebrenques recordant la figura de Gerard Vergés, i avui als nostres estudis tenim l'oportunitat de conversar precisament amb el seu net, no, Emigdi? Sí, bon dia, Guillem. Bon dia, Emigdi. A veure, quin record tens del iaio? És una cosa molt recent, però quin record guardaràs de Gerard Vergés? Bueno, la figura de mon iaio, a part de lo que seria lo que és ell com a poeta, jo sempre el recordaré com un iaio molt bo, i que si no fos perquè haguera escrit, ningú se n'hagués enterat de que era un poeta, perquè ell ho deixava a part. O sigui, ell se considerava una persona com una altra, i de fet és el que ens transmetia. Sempre ens ensenyava alguna cosa interessant i ens intentava inculcar alguns valors que crec que són bàsics per a la vida. Com has viscut els darrers dies de la seva vida, ja molt malaltet? Bueno, el seu vici, que, com quasi tots sabreu, és el tabaco, és el que lo va portar a la mort, i no, o sigui, com fumava tant, ja no li quedaven pulmons, i els últims dies sí que va estar més decadent, i això li va afectar també al funcionament de tot l'organisme. Sabem de la seva desaparició en la Diada de Sant Jordi. Curiós això de que fins i tot Gerard Vergés ens deixés en la Diada de Sant Jordi. Sí, certament, bueno, va ser un miracle que arribés fins a l'abril, perquè els metges ens havien dit que se n'havia d'anar abans, i just se'n va anar el dia de Sant Jordi, i a més ho va fer a la nit quan tots ja havien pogut disfrutar del dia del llibre. Vull morir lentament com les acàcies que arriba a l'abril i ja no rebroten. L'amic Gerard Vergés ens va deixar l'abril, li va arribar el seu abril. Passarem a parlar amb Ramon García Mateos. A veure, Ramon, ens comentes la figura de Gerard Vergés. Què significa per a tu, com a poeta, com a persona amant de les lletres, la figura de Gerard Vergés? Uy, es muy difícil, y más en estos momentos, resumir en un poquito rato, ¿no? Yo conozco a Vergés primero como poeta, es decir, leo algunos de sus libros, leo en concreto el primer libro al que yo llego es a Long Play per un animatrista, que me parece un libro extraordinario, un libro deslumbrante cuando lo leo. De ahí paso al L'Ombra Rogenca de la Lloba, que es una obra preciosa, una obra magnífica. Y después llego a la persona de Gerard, curiosamente además, digamos con un motivo curioso y muy emotivo también, ¿verdad? Que fueron todas las movilizaciones contra el trasvase del Ebro, ¿no? Las movilizaciones antitrasvasament. Es ahí donde entro en contacto con él a través del poeta Juan López Carrillo, y desde entonces, a lo largo pues de unos 14 años,
he llegado, yo creo que a entrar en su obra pues, como uno de los poetas más cercanos y más próximos, ¿no? Para mí, y lo he dicho muchas veces y donde he tenido oportunidad de decirlo, es hoy Gerard es el poeta más alto en lengua catalana, para mí, sin ningún tipo de duda. Es decir, en el cambio, en las bases de siglos, entre el siglo XX y el siglo XXI, de las voces líricas que están publicando actualmente en tierras de habla catalana, Vergés es el poeta de mayor altura. El problema, y como tú sabes muy bien, Emigdi, porque lo conoces muy bien el tema, ¿verdad?, es que Gerard no estuvo nunca involucrado en el mundo de las capillitas literarias, en el mundo de los cenáculos, en los ámbitos de poder, ¿verdad? Estuvo fuera de eso que podríamos llamar el establishment, ¿verdad?, cultural o poético, y eso a la larga siempre se paga, y se paga, o él lo ha pagado, ¿verdad?, con una especie como de escasa atención, yo creo, no de la gente de la literatura, que la gente de la literatura ha reconocido siempre a Vergés y muy especialmente a la gente de la poesía, pero sí desde otros ámbitos. Yo creo que es injusto que se vaya sin el Premio de Honor de las Letras Catalanas, por ejemplo, o creo que es injusto que no se le haya concedido, por ejemplo, un doctorado honoris causa en la Universidad Rovira i Virgili, que presume de ser la Universidad del Territori, ¿no? Y creo que Gerard lo merecía, porque como poeta, repito, es un poeta enorme, pero es que además es un intelectual de fuste, es un intelectual que ha dejado una serie de obras ensayísticas desde Eros y Art, por ejemplo, las tres biografías imperfectas, por ejemplo, o la traducción de los sonetos de Shakespeare, la mejor traducción sin duda en lengua catalana y una de las mejores, ya no puedo afirmar tanto porque no las conozco todas, pero por lo que yo conozco una de las mejores sin duda también en el mundo hispánico, ¿verdad?, en las distintas lenguas de las distintas lenguas peninsulares. Creo que se nos ha ido un referente fundamental en el mundo de la cultura con mayúscules. Totalment d'acord amb les teves afirmacions. I Ramon García Mateos ha tingut la sort, el plaer de traduir l'obra de Gerard Vergés al castellà, que és amb La raïz de la mandrágora. Què va suposar per a tu La raïz de la mandrágora, publicat el 2005? Bueno, fue una experiencia extraordinaria porque cuando se hace la propuesta de hacer una edición bilingüe de la poesía completa hasta ese momento, ¿verdad?, de Gerard, porque después, y coincidiendo además con esta última festividad de San Jordi, fiesta del libro, ha salido un nuevo poemario, un ramillete muy breve de poemas, pero bueno, un nuevo poema, pero entonces era toda su poesía. Yo le comenté que quería evidentemente contrastarlo con él, ¿no?, que yo quería que él diera el visto bueno a lo que yo fuera trabajando. A lo largo, pues prácticamente de un año y medio, yo creo que nos veíamos o nos fuimos viendo, yo creo que cada 15 días, más o menos, ¿verdad? Nos reuníamos o bien para comer en algún punto intermedio. Yo vivo en Cambrils, en Tortosa. A veces nos encontrábamos en la Ampolla, en alguna ocasión nos encontramos en la Azmella, en la misma Tortosa, en otras ocasiones aquí en Cambrils, ¿no? Nos reuníamos habitualmente, comíamos, ¿verdad?, y después hacíamos una larguísima sobremesa discutiendo y comentando los textos traducidos. Él me comentaba que veía algún tipo de objeción, algo que no le acababa de gustar, me hacía propuestas porque tenía además un dominio espléndido del castellano. Gerard era un poeta, un escritor, ¿verdad?, en lengua catalana, pero tenía un conocimiento muy profundo de la lengua española, del castellano, porque era un gran lector, ¿verdad? No había sido, sino era un gran lector, había reputado muchísimo los clásicos, los barrocos españoles, por ejemplo, ¿no? Y bueno, me hacía comentarios, me hacía indicaciones, ¿no?, respecto a lo que estábamos haciendo, ¿no? Y me sirvió sobre todo, aparte de para esa relación entrañable, cercana, de tener a Gerard, pues como eso, como alguien más del entorno, de la familia más próxima, me sirvió, yo creo que para entrar de manera muy honda y muy profunda en su poesía, ¿no? Porque ya es otro tipo de lectura, ya no solamente la lectura lúdica, lógico, pero tampoco es la lectura académica, sino que ya es otra lectura en la que tienes que diseccionar, casi como si fueras una especie de forense, ¿no? Cada palabra, cada expresión, buscar la equivalencia correspondiente, intentar que el poema no perdiese. Ya sabemos que las traducciones son siempre defectuosas respecto a los originales, pero intentar que el poema se mantuviese vivo, ¿no?, en la lengua, digamos, de recepción. Y de alguna manera, pues en percibir y en darme cuenta de lo que te decía antes, ¿no?, de que estábamos, o de que estaba yo en ese momento, y estamos todos sus lectores, ante un poeta extraordinario, ante un poeta de una altura enorme, ¿no?, un poeta culto, un poeta de muchísimas lecturas, pero además que es lo grande y es lo maravilloso de los grandes poetas, que no se le nota.
Es decir, él ha leído a Eliot, él ha leído a los grandes poetas europeos, ha leído a los clásicos, a Shakespeare, por ejemplo, ha leído a los grandes de la tradición catalana, desde Ausiàs March hasta Pere Quart, pasando por Estellés, etcétera, etcétera, ¿no? Ha leído la Biblia, bueno, pero no se le nota, y sin embargo está ahí, en sus versos, en determinados juegos, en determinados guiños al lector. Su poesía está preñada de vida en los dos sentidos, en la vida literaria, la vida artística, el mundo que él conoce magníficamente, el mundo de la pintura, el mundo de la música, el mundo de la literatura, y por otra parte en la vida, diríamos, real, o la vida humana, ¿no? En lo que él vive, el entorno familiar, su infancia, los recuerdos duros de la época de posguerra, el paisaje del Ebro, no sé, es un mundo absolutamente excepcional. Realment, escoltant-te, veig que també la relació amb Vergés, les converses amb ell, et van influenciar moltíssim com a persona, i és el que jo sempre dic, que redactant la biografia de Vergés, a part de l'orgull d'haver-la redactat, si una cosa em queda són les llargues converses amb la persona, de dir que la persona era lo veritablement important i que les llargues converses amb ell, dius, quan he après de la conversa amb Gerard Vergés? En aquest sentit. Sí, no, yo ahí también estoy contigo, ¿verdad? De hecho, era un conversador, un conversador espléndido, inteligente, irónico, socarrón en algún momento también, ¿verdad? Le gustaba de vez en cuando ir como punteando la conversación con dichos en ocasiones, a veces con chistes también, que los traía a colación por algún motivo. Y bueno, y claro, era una cercanía. El hecho es un privilegio, ¿no? El hecho de tener a una personalidad de la altura de Gerard y poder trabajar su obra y poder hablar de literatura y poder hablar de los poetas a los que él ama, ¿verdad? Y poder hablar, yo qué sé, pues del gran Perucho, ¿no? Que fue uno de sus grandes amigos, que le hizo el prólogo de la insostenible Lleugeresa del vers, ¿no? Y hablar, pues yo qué sé, de su experiencia, por ejemplo, junto a Jesús Masip en la revista Géminis, ¿no? No sé, era un pozo, digamos, de conocimiento, de sabiduría, pero también de humanidad, ¿no? También de cercanía, de proximidad, de ternura. Lo veías además también incluso en su propio entorno familiar, ¿no? Cómo sus hijos, sus nietos, digamos, también le rodeaban, ¿no? Le protegían. Y eso en última instancia yo creo que lo hemos hablado con los amigos estos días, eso es en definitiva el pago a lo que uno ha sembrado, ¿no? A lo que uno ha ido dejando a lo largo de toda su vida. En una entrevista que li vam fer aquí a Lletres Ebrenques i anàvem xerrant de literatura i al final dic, un dels autors que més l'ha admirat, Ausiàs Blanc, i me'l defineixes? I va i me diu, això és cosa gran. I senzillament, en això és cosa gran ja em definia l'Ausiàs Marc, de dir, si ho ha fet senzill aquest home, descrivint el gran poeta valencià de l'edat mitjana i d'això. I també quan aquesta persona molt culta i una persona modesta i que apreciava el treball que fèiem sobre la seva obra, és que de la raïs de la Mandragora sempre ell deia que la versió castellana fins i tot superava l'original, que havies fet un treball tan ben fet que superava l'original. Barbaridad, ¿no? Pero sí lo decía, digo, es una barbaridad porque no es verdad, evidentemente, ¿no? Allò de traditore, ¿no? Allò de traductore... Siempre, evidentemente. O sea, una traducción, una versión... A ver, la única posibilidad que eso se diese, ¿no? Y no suele ser así, es el hecho de que el poeta, digamos, de salida fuese un poeta mediocre y el traductor sea un gran poeta. Si no es un caso de ese tipo, las traducciones siempre traicionan evidentemente al original, ¿no? Pero sí es verdad lo que tú dices, que era una persona muy, muy agradecida en ese sentido. Yo recuerdo cuando presentaste tú también la biografía, ¿no? Lo contento que estaba. Aquel día además que fue casi un día de estos apocalípticos, ¿verdad? Que se tuvo que suspender la primera presentación, o estuvimos en su casa cenando y tal, ¿no? Y estaba muy, muy contento. Era una persona, yo creo que agradecía mucho, ¿no? El hecho de que estuviéramos próximos, especialmente a su obra, claro, especialmente a su obra, sí. Ens parles, la darrera pregunta, ens parles del Jardí de les Delícies? Sí, bueno, es una pieza singular. Yo creo que todos, ¿no? Pues no sé si tú también, pero yo creo que todos estábamos ya casi convencidos de que Gerard no iba a volver a publicar. De que a lo mejor, bueno, pues como publicó aquella antología, aquel recull, ¿verdad? De artículos publicados en prensa, sobre todo en el diario Avui, ¿verdad? Tal. Y de repente un día
aparece con un ramillete de media docena de poemas escritos en torno al cuadro El Jardín de las Delicias del Bosco, ¿no? Nos los leyó, yo quedé absolutamente fascinado en aquella primera lectura, me pasó a mí el original, lo volví a leer otra vez y fue poco a poco fraguándose la idea de una publicación. La idea además de que saliese digamos, en versión triple, ¿verdad? En una versión tripartita, diríamos, ¿no? La versión original suya, ¿verdad? En lengua catalana y traducida simultáneamente al inglés y al español, fue una idea suya. Yo evidentemente lo acogí encantado, ¿verdad? El poder volver otra vez a moverme en su poesía era un gustazo. Y la verdad es que siendo prácticamente una flor, ¿verdad? Un ramo pequeñito de poemas, sin embargo yo creo que no desmerecen en absoluto el conjunto de la obra de Gerard, que están en la línea justamente de sus últimos poemas, especialmente de los poemas de la insostenible lloresa del verso, ¿verdad? Esa concepción de la poesía en la que a partir de una serie de referencias, en este caso cultas y en principio pretéritas, ¿verdad? Un cuadro del Bosco, sin embargo sirve para ir amalgamando, para ir acoplando a esas referencias iniciales otras muchas referencias, ahora ya desde el presente, de la propia, digamos, emoción del poeta, de las propias sensaciones, pero también del entorno, también de lo que está sucediendo en el mundo político, en el mundo de la realidad, en el mundo en general, ¿no? Hay alguna alusión, por ejemplo, a la guerra de Irak, a partir de determinadas referencias, alusiones, como digo, al presente del propio poeta. Creo que es un muy buen colofón, sin duda, creo que es un muy buen colofón para su obra literaria, en concreto, especialmente para su obra poética, porque además, en este sentido, la editorial, Arola Editors, que han sido quienes han puesto, digamos, la forma material al libro, creo que se han esmerado también mucho y han hecho una edición muy bonita con la reproducción de las imágenes del Bosco, de las cuales parten los poemas, que se reproducen a todo color, en papel, digamos, de una calidad especial, con los poemas únicamente en página par, ¿verdad?, del libro, siempre la página impar blanca, para que el lector pueda ir fácilmente llegando a cada uno de los textos. No es probablemente pues una obra de la importancia, ¿no?, de la obra ruyenca, por ejemplo, o incluso de la insostenible lloresa del vers, pero creo que es un libro que no desmerece para nada al mejor Gerard y que es un punto final espléndido para su carrera literaria. Ramon, tu i jo ens definim com a vergesians, encantat d'haver-te tingut aquí al programa i continuarem llegint i continuarem difonent l'obra de Gerard Vergés. Muchísimas gracias, Emigdi, a ti y también a ti. Muchas gracias por todo lo que haces y todo lo que has hecho por la figura de Gerard, pero en general por el mundo de la literatura. Un abrazo muy fuerte. Després d'aquesta xerrada amb el traductor al castellà de l'obra de Gerard Vergés, Ramon García Mateos, professor de llengua i literatura castellanes i també poeta. Guillem, fas una lectura d'un poema que realment t'hagi implicat i que realment t'hagi donat molt de sentiment de Gerard Vergés. Bueno, jo crec que este poema que es diu En una galàxia perduda en un petit planeta dona a entendre lo que és la poesia de Munlley. Any 30.000 de l'era de Saturn. Aquesta tarda el mestre ens explicava coses que fan pensar. Diu que, fa segles, arreu del món parlaven en anglès, una d'aquelles llengües primitives que recentment han desxifrat els savis. I diu que l'home coneixia l'àtom i, si bé no hi ha proves, se suposa que enviaven satèl·lits a l'espai. Diu també el mestre, em penso que es fa vell, que el cel era tot blau, que les femelles tenien la pell blanca, que menjaven peix de la mar i fruita de la terra, inversemblant planeta. Però els fòssils parlen de gossos, de cavalls, d'ocells, i sembla que els ocells, a més, cantaven. I un dia, a les vacances, diu el mestre que ens durà a veure uns arbres que fan flor, que en queden pocs, que es diuen llimoneres i que la flor és petita i perfumada. I això, la veritat, ja no m'ho crec. De fet, Guillem, un poema magnífic. Què sents tu com a net quan veus paraules com les de Ramon García Mateos d'admiració profunda i de considerar-se vergesià per l'obra de Gerard Vergés? Bueno, sincerament, penso que encara que nosaltres jo, en el meu cas particular, com a net, no me n'he donat compte de tot el que ha treballat lo iaio, queda palès que
que els seus anys de dedicació donen un fruit, i l'agraïment de persones com en este cas avui de García Mateos, pues ens transmeten en certa mida lo que ha arribat a ser el iaio. De l'obra de Gerard Vergés, quin dels poemaris et quedaria? Sé que és molt difícil dir-ho, però quin dels poemaris? Per exemple, tu ets un xaval de 17 anys, l'ombra rogenca de la lloba, tens dificultat en entendre-la? L'ombra rogenca de la lloba hi ha parts que s'entenen... Bueno, una persona de la meva edat pot entendre coses, però se'n deixa un munt, i hi ha altres parts també que són molt, molt difícils d'entendre, trobo. Jo, de fet, l'ombra rogenca de la lloba me la vaig llegir en època adolescent, no la vaig entendre gens, i després, al llarg dels anys, és el llibre que més m'he llegit en diferència, també l'he pogut traduir a l'anglès, i ara li veig tota la substància, però realment no la vaig entendre de joventut. Long play per una ànima trista. Jo crec que este és potser lo que es pot considerar com a més entenedor i més clar, i també hi ha poemes que són més complicats, però en la seva majoria són poemes que, com he dit abans, te deixes coses, però tu ja veus que vas entenent. Com a alumne del batxillerat tecnològic, ets un aficionat a la poesia o ho veus distant, o ets un aficionat només a la poesia de Gerard Vergés? Soc un aficionat a la poesia de Gerard Vergés, però tampoc no descarto llegir poesia d'algun altre escriptor. Però no ets un lector habitual de poesia. Jo només llegeixo els poemes del iaio. El iaio te va infundar el fet de la lectura poètica? Bueno, indirectament sí, però no hi ha una persona que et dia llista això que és meu, no. Passarem a parlar amb Dolors Queralt, presidenta de l'Unió Cultural de les Terres de l'Ebre. Jo mateix et vaig comunicar, Dolors, la defunció de Gerard Vergés a les 11 de la nit del dia de Sant Jordi. Com ho vas viure? Bé, bona tarda. La veritat és que teníem una mica la intuïció, perquè havíem estat parlant també el dia abans, també justament estava amb tu en un fill d'ell, i una mica ja ens havia ficat en situació, no?, de que l'estat del seu pare era un estat ja molt avançat de cansament, però jo... Bueno, t'ho vaig comentar, l'altre dia també parlava amb Manel Oller, també li explicava a ell, a mi em va costar uns quants dies donar-me en compte, no?, de realment la sensació d'haver perdut alguna persona que, més enllà del referent literari, de la connotació evidentment transcendental, no?, de la seva persona, de la seva figura, formava part jo crec que de l'imaginari de tots i cadascuna de les persones que l'havien conegut i que l'havien tractat com a un referent, i tenies aquesta pena damunt, no?, aquesta cosa que no sabies exactament què tenies. Penso que era pensar que les coses ja no tornarien a ser iguals, no?, en aquest sentit de poder anar a parlar amb ell, no?, de poder en certa manera veure de les seues paraules. La veritat és que, bueno, jo no tinc que descobrir res, no, però realment ha sigut una vida molt plena, molt gratificant per a la seva família. Quan vam anar a despedir-lo, no?, aquella sensació que els quedava com de tranquil·litat, de pau, de felicitat, és que se sentien tan bé. Jo penso que no pel que estava passant, sinó per tot el que havien passat, per tot el que havien viscut, no? I com has viscut les reaccions posteriors a la defunció de Vergés? Bueno, jo crec que és lo esperable, no podia ser d'altra manera. Mos passa en ell i mos passa pràcticament en la nostra vida diària, no?, de que les persones que tenim al costat de vegades no els diem el que els hauríem de dir, no els tenim presents com els hauríem de tindre, estem més pendents és com allò, no?, treballem per a viure, vivim per a treballar. Bueno, això una mica també ens passa en aquest sentit de reconèixer als que tenim al costat la falta que ens fan, el que els estimem, i jo crec que això és a nivell personal i en l'àmbit més social, més públic. Evidentment en Vergés ha sigut
de més magnitud, però jo crec que aquesta qüestió, no, de sentir-nos tothom tan nostre, de parlar-ne arreu on vas, no? Perquè ara vas a la feina, la gent ne parla, estàs aprenent alguna cosa, la gent ne parla, per la premsa, els amics. Jo les reaccions posteriors penso que són a tenor, així les primeres reaccions, no? A tenor del que ell realment era, que era un punt de referència, no? Un estel que teníem aquí i que a vegades potser no el miràvem prou, i penso que estem en un primer moment, no? Una mica com donant-me un compte, i a partir d'ara hem de ser tots, penso que des de les institucions, des de les entitats, des de la societat civil, hem d'estar tots molt amatents i molt curosos d'estar a l'alçada de les circumstàncies i de fer el seguiment, no? D'aquest procés que caldrà d'homenatge, de reconeixement, de donar-li alguna cosa potser que tenia pendent i que no se li havia donat, però sense presses, fent-ho com també li agradava fer les coses, no? En aquesta excel·lència, en esperar el moment i no portar pressa, però tampoc sense encantar-nos, no? Aquesta és una paraula que diem molt nosaltres aquí, sense encantar-nos, però ben fet. Bé, Gerard Vergés, soci d'Òmnium Cultural Terres de l'Ebre des de l'any 1971, des de la seva fundació, i el màxim contacte que vam tenir tu i jo en ell, diguéssim, l'èxtasi de la nostra relació amb Vergés va ser a partir de la Fira Literària Joan City Mulet, i quan li vam dedicar en una celebració realment fastuosa. Sí, jo vaig ser aquí la porta d'entrada a Vergés. L'havia llegit algunes coses, però la veritat és que no el coneixíem. En ell, igual com també la mateixa sensació que en Manolo Pérez Bonfill, la mateixa vivència que en Zoraida Burgos, eren i són més grans com a persones que com a escriptors. I mira que estic dient molt, perquè estem parlant del poeta de l'Ebre, no? I del poeta, considerem nosaltres que del referencial poètic a Catalunya recent, no? Contemporani. I torno a repetir, eren i són més com a persones per la seva grandesa, per la manera de fer fàcil les coses, per la manera com mos han obert les portes de casa d'ells, per lo amables que han estat sempre, per la col·laboració, és que han fet gran els petits homenatges que nosaltres han pogut fer, els han fet grans, els han fet fàcils, els han fet viure, els han fet xalar la gent que tenien al costat, han participat uns dels altres. Quan van fer Manolo va vindre Gerard, quan van fer Gerard va vindre Manolo, Zoraida ha estat sempre present i ens han fet disfrutar tant i passar-ho tan bé, i d'això, no? El que t'he dit al principi, que és aquesta cosa que penses que això ja està, no? Ja ha passat i no podrà repetir-se més, però bueno, te queda sempre la sensació de que has de pensar en el que has viscut, el que han viscut tots, en els moments tan entranyables que han passat tenint-los, per exemple, els tres, no? Junts, i aquesta cosa, ara mirava l'altre dia algunes fotos de parlant-se ells i bueno, flor nivell, no? De les converses, dels intercanvis, és que, bueno, increïble. Jo penso que en aquest sentit la gent que ho han viscut tant de prop ens podem sentir molt afortunats i sempre en deute, i també molt la seva família, no? Les seves famílies, és igual, la família de Vergés, com l'Anna Maria en Manolo. A veure, una cosa, un veu, no? Tothom. Dolors, encantat d'haver tingut aquí al programa una altra vergesiana de pes que anem comentant el dia d'avui. Vale, vosaltres, vinga, d'acord. Guillem, ja en el tram final del programa, com voldries que recordessin la figura de Gerard Vergés? Pues com el que ha sigut, una gran persona, molt humil, molt propera i també crec que un gran escriptor. Tot sovint penso que la meva infància té una dolça i secreta remor d'aigua. Parlo de la verdor d'un delta immens. Parlo dels vols dels ibis. Miles d'ibis com volves vives de la neu més blanca i del flamenc rosat, de l'íntim rosa d'un pit de noia gairebé entrevist,
I parlo del collverd bronzint per l'aire, com la pedra llançada per la fona, de l'anguila subtil com la serpent, la tenca platejada de les basses. Parlo del llarg silenci on es fonia en l'aigua dolça del riu, la mar amarga. Parlo d'un riu entecanyàs, domèstic. Parlo, Virgili amic, de l'horta ufana, dels tarongers florits i la pitendre, de l'aixada i la falç, del gos a l'era. Lluny, pel cel clar, va un vol daurat de garces. Parlo d'un riu antic solcat encara pels vells llaguts, els últims llegendaris llaguts, tan afuats com una espasa i carregats de vi, de llana, d'ordi i amb mariners cantant sobre la popa. Parlo d'un lent crepuscle que posava or tremolós a l'aigua melosida, punts de llum a les ales dels insectes, solars reflectiments als ponts llunyans, dolça remor de l'aigua en el record. Guillem, encantat d'haver tingut aquí al programa i llarga vida a l'obra de Gerard Vergés. Moltes gràcies.